El Centre de Cultura Popular i Tradicional La Violeta ha estat l'escollit per a fer el balanç dels 2 anys de mandat del districte de Gràcia. L'obertura d'equipaments com aquest és una de les millores que ha guanyat el districte, com també la posada en marxa de 2 escoles bressol i l'adquisició del solar de l'antiga clínica Quirón, que permetrà disposar d'una gran residència per a gent gran i de 2 nous equipaments. Un dels principals objectius del mandat ha estat disposar d'un espai públic de qualitat. En aquest sentit, s'ha obert una biblioteca i s'ha estrenat una pista de bàsquet a Vallcarca i als Penitents, aprofitant solar sense ús. A les places principals de la vila s'hi faran actuacions de manteniment, que implicaran millores en l'espai i en el mobiliari urbà. A més, a la plaça del Diamant s'aprofitaran les obres per a donar a conèixer l'obra de Mercè Rodoreda. Farem una actuació molt reclamada a la plaça del Diamant. Volem que la plaça del Diamant sigui realment un referent de Mercè Rodoreda. Volem que sigui un espai que ens recordi tota l'obra de la Mercè Rodoreda i, per tant, mirarem de fer-ho conjuntament amb una mica de remodelació urbanística que ens reclamen els veïns. Però la nostra idea és que es pugui, d'alguna manera, respirar més Mercè Rodoreda i la plaça del Diamant quan tu arribis en aquesta plaça. Al llarg del mandat s'han fet diverses actuacions per a disminuir els problemes de convivència i soroll a Gràcia. S'ha reduït les denúncies per sorolls, i aquesta és una molt bona notícia, un 24% les denúncies referent a l'any anterior durant el darrer trimestre de l'any. I a més, els grans esdeveniments com la Festa Major els 2 darrers anys s'han desenvolupat, com sabeu, amb un gran grau de civisme. Per últim, destacar el suport que s'ha donat a les entitats culturals, esportives i de comerciants del districte, així com l'especial atenció a les persones.